Música, lletres, art, història... Escolta Té de Cultura. De la història del passat a una història més recent, sense sortir de les terres tarragonines. Anem cap a Montblanc, de la mà de l'escriptor Francesc Marco Palau. Amb ell parlarem d'art, pintura i d'una història molt personal que no ens deixarà indiferents. El llibre? El pintor que cremava els seus quadres. La generació artística catalana, no? als anys 40 i als anys 50, sempre veuen en París una imatge de romanticisme, no? Una ciutat glamurosa en què hi ha artistes, escriptors i lletraferits de tot arreu del món que es concentren allà, no? Els carrers de Montmartre, els cafès de Saint-Germain, per tant, estan tothom allà, diguem-ne, i per tant tots tenen el somni d'anar-hi. Francesc, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda. Moltes gràcies, Mònica. I ens retrobarem aviat. Perfecte. Sí? Gràcies. Hold me close and hold me fast. The magic